Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Ara és el torn del portaveu de Tots som Sant Feliu, el Jaume Manyoses, a qui donem la benvinguda a Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Jaume. Bon dia, gràcies. Jaume, el passat dijous, el dia 21, es va dur a terme la sessió plenària del mes de març, que, com és habitual, es va obrir amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec de dues representants del Consell de Dones, l'Anna Mallofré, membre de la Colla Les Banyeteres, i Alicia Feitó, membre del Casal de la Dona, que van ser les encarregades de llegir el manifest del 8M al ple. En l'apartat de mocions d'àmbit local, la Junta de Portaveus va presentar tres propostes: el manifest amb motiu del Dia Internacional de les Dones, la moció de suport als dictàmens del Consell Consultiu de la Gent Gran del Baix Llobregat i l'adhesió a la declaració institucional amb motiu del Dia Europeu en record a les víctimes del terrorisme. Són tres, com deia, mocions, propostes que ja venen, no?, de estudiades des de la Junta de Portaveus. No sé si vols fer algun comentari sobre aquest... No, vist això, el venir de Junta de Portaveus, doncs són mocions que tenen el consens del conjunt de les forces polítiques de la ciutat. Sí, sí. Perfecte, doncs anem a repassar altres temes. A l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta es va sotmetre al ple a votació els preus públics de la Fira Comercial Industrial del Baix Llobregat enguany. El Jaume Manyoses, en aquest cas com a regidor de Desenvolupament Econòmic, em va explicar una pujada del 3,5% dels preus de la fira relacionats amb l'IPC, així també com la bonificació del 75% del comerç local lliure per la fira d'enguany. Exactament. Bé, a finals de març s'aproven, com que ja tenim la fira doncs, ben a prop, s'aproven els preus públics del que és la fira, dels estands i de l'ocupació dels espais per la fira. Enguany l'actualització de preus es fa sobre el 3,5% a l'IPC, a diferència de l'any passat, que va haver-hi una pujada del 8,5%, que va ser fora mida, i aquesta pujada d'aquest 3,5%, aquesta actualització de preus, però alhora també hi ha una sèrie de bonificacions per facilitar que l'activitat econòmica local pugui implantar-se a la fira i ho faci d'una forma fàcil i que sigui atractiu pel conjunt del comerç i de les activitats econòmiques de la nostra ciutat. Com bé deies, hi ha una bonificació, és una diferència respecte d'altres anys. El comerç lliure que es posa amb la seva paradeta, no amb un estant, sinó que es posa... El que treu els llibres, per exemple, al carrer. Exacte, el que treu els llibres, el que amb una taula treu els llibres al carrer o posa una petita carpa o el que sigui, aquest té... que és novetat, té una bonificació del 75% del preu. Respecte al model de la fira d'enguany, s'aposta per la continuïtat, no? Almenys aquest any. Bé, no és exactament el mateix que altres anys. L'esperit de les festes de primavera ve d'una llarga tradició i ve de molts anys enrere, i no és només la fira, sinó que són les festes de primavera. O sigui, jo anteriorment havia sigut, fa molts anys, havia estat regidor de cultura, i va haver-hi una sèrie de canvis que van començar a nivell de cultura, que es continuen fent, no? Per tant, una mica bevem de la tradició que antigament s'havien fet, però sí que inclou algunes diferències importants. Es busca que el comerç local tingui aquestes facilitats per poder-se implantar. En aquest aspecte, com a novetat, a la plaça de la Vila hi haurà una carpa, que serà un màrquet, una carpa gran, on el comerç local, adherit a la moneda local que ho hagi desitjat, es podrà posar en aquest màrquet, en aquesta carpa a la plaça de la Vila, i podrà vendre els seus productes pagant amb roses, pagant amb la moneda local, no? És un canvi substancial respecte a anys anteriors, ja que posem a la fira, posem el comerç, el que és el centre de la plaça de la Vila, no? O sigui, hi ha una aposta d'aquest govern, per fer una aposta molt decidida i per visibilitzar molt el comerç de Sant Feliu. Però alhora, també volem que sigui una fira comercial a nivell de comarca, i hem anat a buscar que també comerç de fora de Sant Feliu, activitat de fora de Sant Feliu, es pugui posar en aquesta fira. Hi ha un canvi també rellevant, que és tot el que fa referència a la formació i a l'ocupació. Hi ha una primera fira del Baix Llobregat. Un saló d'ocupació, sí, no? Així, sí, sí, sí. Li diem la fira de l'ocupació i la formació, que conjuntament amb la Cambra de Comerç es comença a desenvolupar el dia 10 de maig, el divendres, ja pel matí.
dura tot el dia i després doncs, el que serà l'espai de formació i ocupació doncs, es posarà també en l'espai de l'Àurea Miró, amb una part petita de l'Àurea Miró, per tal que sigui present. És una novetat doncs, important, però hi ha una voluntat també molt ferma d'aquest govern doncs, d'apostar per les qüestions, com que és una fira comercial, industrial, basada en el desenvolupament econòmic, doncs, apostar també molt per la formació i per l'ocupació, que és un sector doncs, que és important doncs, que des d'aquí Sant Feliu doncs, es potenciï. Entre les mocions d'àmbit general, el Partit Popular va presentar una moció per reformes legals contra l'ocupació. En el teu cas, des de Tots som Sant Feliu, Jaume, vas justificar el vostre vot en contra, explicant que l'aprovació suposaria reconèixer i valorar positivament l'aprovació d'una proposta de llei presentada pel Partit Popular al Senat, que encara és intangible. No? Sí, bé, la meva intervenció en aquest aspecte va ser com a regidor d'habitatge, no tant com a portaveu. Com a portaveu de Tots som Sant Feliu, sinó com a regidor d'habitatge, i vaig parlar en nom del govern de la ciutat. I el que vam mencionar és que, clar, el Partit Popular el que ens estava demanant és que amb una moció doncs, aprovéssim una llei que, de fet, el Senat simplement, o sigui, que estiguéssim d'acord en que el Senat doncs, ha admès a tràmit a la tramitació d'una llei, però la llei i el contingut de la llei pot ser Pau o pot ser Pere o pot ser el que vulguem, no coneixem la llei. Per tant, entrar a valorar simplement doncs, que s'ha entrat a tràmit, doncs, s'ha pres en consideració l'entrar a tràmit una llei al Senat que passarà per discussió parlamentària si s'aprova, que segurament doncs, el Senat l'aprovarà perquè el Partit Popular doncs, hi té majoria absoluta, s'aprovarà, doncs, però segurament tindrà alguna modificació i després haurà de passar pel Congrés, on tot fa pensar que els equilibris polítics del Congrés l'acabaran tombant. Per tant, ens toca com a Ajuntament doncs, parlar o votar a favor d'una moció que parla d'una llei que ni existeix, vaja, era una mica molt intangible, sí. Parlem ara d'una altra proposta, en aquest cas presentada per Sant Feliu en Comú Podem, que feia referència a la reducció de la jornada màxima legal de treball ordinari. Es va aprovar amb el vot favorable també vostre, bueno, amb l'abstenció del Partit Popular. Amb aquesta moció s'insta el ple a demanar al govern estatal obrir un procés de diàleg social que culmini amb la modificació de l'article 34 de l'Estatut dels Treballadors per incorporar aquesta reducció de la jornada laboral màxima de 38,5 hores. Vau aprovar a fons. Sí, sí, vam votar-hi favorablement. També et volia comentar, Jaume, l'àrea de desenvolupament econòmic i promoció de la ciutat es va declarar deserta la licitació del contracte de la concessió de l'ús privatiu de la parada número 7 del mercat municipal de la plaça perquè no s'ha presentat cap proposta, cap oferta. És una pena, no?, realment? Sí. Amb la plaça tan maca. Realment és una pena. Fa molts anys que tant la parada 7 com la parada 10 no estan buides. I el primer que s'ha de fer doncs, és posar-les a disposició perquè hi hagi l'oportunitat que algú s'hi presenti. No? En el moment que es va posar a disposició doncs, aquesta parada 7, ja ens hagués agradat que el resultat hagués sigut positiu i s'hagués omplert, però ens aventuràvem doncs, que era possible doncs, que passés a realment això. De fet, quan el ple vam aprovar posar-la a disposició, doncs, ja vam parlar doncs, que segurament el resultat seria aquest. No? A l'haver esgotat aquest termini ens permet ara doncs, obrir un altre termini on s'obrin procediments negociats i s'obrin més opcions per acabar doncs, que aquestes parades doncs, acabin tenint un ús a dintre del mercat i que no estiguin tancades, cosa que és, com bé dius, és una gran llàstima. No? Com però, anar al mercat i trobes parades tancades no fa... Però és un punt de procediment, no?, que el vam posar a disposició perquè poguéssim arribar en aquest punt on estem ara i on ens permeti doncs, obrir un procediment doncs, de negociació per tal d'acabar-lo doncs, omplint, aquest buit. Un dels temes també més destacats de la sessió va ser la pròrroga forçosa del contracte del Servei de Neteja d'Edificis i Dependències Municipals, que va ser aprovat amb el vot favorable de tots els grups i el vot en contra d'Esquerra Republicana. El regidor d'Espai Públic i Serveis Municipals, el Silvestre Gilabert, va explicar que la pròrroga seria fins al mes de setembre, amb la intenció de que el ple que estigui en funcionament el mes d'octubre, però potser el que va provocar més controvèrsia o més polèmica va ser el tema de l'urgència, no? Perquè l'oposició es queixava molt de que l'havien rebut hores abans del ple, no? No sé què... Sí, jo entenc perfectament que
que les urgències no agraden a ningú, evidentment, i tothom doncs, es vol mirar punts tan importants com el de neteja d'edificis. És un contracte molt important a nivell de ciutat, doncs el puguin mirar fil per randa, no? El que és cert és que és un contracte doncs, que està en pròrroga forçosa, que el passat mes d'octubre ja va expirar, que l'anterior equip de govern doncs, havia d'haver preparat el plec per tal de que la licitació doncs, no entrés en pròrroga forçosa i no es va fer, i que des de que el govern municipal actual doncs, està al govern s'hi doncs, està treballant a contrarrellotge per tal de que hi hagi un nou contracte doncs, de neteja d'edificis. No? Això ens ha portat doncs, a la necessitat d'aprovar una pròrroga. Aquesta pròrroga serà fins al mes de setembre, perquè esperem que el mes d'octubre hi hagi doncs, aquest contracte en funcionament. Si no haguéssim passat per urgència doncs, aquest punt, aquest contracte no estaria en funcionament el mes d'octubre i, per tant, la pròrroga forçosa, que és una anomalia, que no hauria de ser així, que no s'hauria d'haver produït, doncs encara es dilataria més en el temps. No? La motivació de l'urgència ve en aquest sentit, en aquest aspecte. Però, clar, és lògic que el conjunt de grups del consistori doncs, vulguin mirar-se això doncs, amb més atenció i puguin conèixer-ho d'una forma molt més detallada. No? Però, en certa manera, nosaltres també patim una mica l'herència doncs, que ens hem trobat de respecte a doncs, que aquest tema doncs, estava el més calent, estava a l'aigüera. I ja, per últim, es van aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit de diverses operacions comptables en les diferents àrees de govern amb tots els grups, excepte l'abstenció del Partit Popular i Esquerra, no? Encara són necessàries, no?, aquests reconeixements extrajudicials sí, de crèdit que tant s'han... Sí, el pressupost, de fet, el pressupost és per suposar, no?, el pressupost és un instrument, doncs, viu que comencem a finals de l'any anterior, doncs, es fa per anar bé, es fa un pressupost, però som coneixedors tots que aquest pressupost s'haurà d'anar adaptant a les necessitats, doncs, a mida, doncs, que sobrevinguin, no?, i la societat no és una societat doncs, que és lineal i no passen coses i sorgeixen oportunitats, sorgeixen noves necessitats i, per tant, doncs, el pressupost és una eina dinàmica també que té un mecanisme, que és la modificació de crèdit, doncs, per acabar d'ajustar-lo doncs, al dia a dia el que fa falta o el que més convé. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Jaume, per fer amb nosaltres aquest repàs del ple de març. Fins la propera. Moltes gràcies i bona tarda. Bona tarda.